I tal com us anunciàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres a la Marta Cordomí, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu, que ens donarà una miqueta més d'informació sobre la festa major que ja està aquí a tocar. Gràcies per haver vingut, Marta. Gràcies a vosaltres. Som a les prèvies de Festa Major, amb una programació que tot just fa uns dies que s'ha presentat, ara ho vèiem, i hem vist un llibret molt més il·lustratiu que d'altres anys. Es presenta més de 60 activitats, però ens ha sobtat una miqueta aquest nou format. És un reflex d'una nova Festa Major, potser? Bé, de formats n'hi ha hagut molts els darrers anys. Vull dir, l'any passat vam jugar amb una mena de diari, era un únic format. Aquest any tenim aquest format que és amb llibre, d'alguna manera es recorda altres anys, i en tot cas l'acompanya aquesta mena de graella que és en format plegable i més portable. Sí que hem canviat una cosa, que és que els darrers anys ja jugava amb la borsa de dissenyadors que hi ha aquí a Cardedeu, i doncs es feia com una mena de sorteig per triar qui faria el cartell entre els dissenyadors professionals. I aquest any hem fet un canvi, que és això, també que deies, una mica més il·lustratiu. Doncs hem treballat més aviat doncs, amb els il·lustradors, que és un tipus de professional que pensem que probablement té més dificultats a l'hora de trobar espais o aquest aprofitament a l'hora de fer cartells, per exemple. I ens va semblar que era interessant treballar amb ells i amb il·lustradors de Cardedeu, disposant de la borsa que té la biblioteca amb l'Il·lustra'm, doncs vam aconseguir això, que en aquesta ocasió sigui en Joan Anton Martori qui fes el cartell, així, en format dibuix, i sobretot donant molt peu a que hi hagin expressions de cultura popular, que també era un requisit indispensable. Molt bé. Com cada any, tindrem el concurs fotogràfic a l'Instagram, d'aquesta foto de la Festa Major, però també hem vist a la pàgina web que aquest any se'ns convida a fer una Festa Major molt més participativa a la xarxa. Què ens proposeu en aquest sentit? Com podem participar? Aviam, per una banda, això que dius, hi ha el concurs aquest de la biblioteca, que és doncs, amb el hashtag doncs, FM Cardedeu, que és un hashtag habitual, no? FM de Festa Major, Cardedeu d'aquí del poble, doncs jugar doncs, a mostrar les fotos que cadascú fa. De vegades sembla que en l'era de la comunicació tenim fotos per tot, doncs no és cert, i està molt bé que la gent participi d'alguna manera més o menys creativa buscant aquesta mena de concurs o premi, però això, d'alguna manera mostrar la nostra Festa Major. Ja no només així, sinó també volem que s'expliqui o es parli de la nostra Festa Major, ja sigui prèviament ensenyant el nostre programa com durant la Festa Major, doncs mitjançant Twitter o Facebook o qui li sembli, doncs per tal que es doni a conèixer i que més gent s'acosti a gaudir-ne i tant. Molt bé. Entre les novetats, també hem vist que s'ha inclòs un espai per persones amb mobilitat reduïda en algunes de les activitats i que, a més, el pregó d'inici de festes també es farà en paral·lel amb llenguatge de signes. Podríem dir que aquesta Festa Major està treballant per fer unes festes molt més inclusives? Sí, i és aquesta la intenció. És veritat que comencem molt austers i molt conservadors de dir no volem doncs, fer un canvi brutal si no el podem assumir, però sí que comença a ser... Ens ha cridat l'atenció, ens ha semblat interessant de començar a fer passos en aquest sentit. Fer el pregó, paral·lelament o interpretat en llenguatge de signes, fa veure, si més no, més, probablement ho podíem fer doncs, a molts més actes, no? Però només amb aquest petit ja gest i amb la intenció de que vagi prosperant o creixi, és fer veure doncs, que moltes vegades, doncs, per exemple, la gent que pateix sordesa doncs, té dificultats per accedir o per gaudir de diversos actes. Doncs, això és un petit pas això, amb ganes de que creixi. El tema de la reserva per persones amb mobilitat reduïda, ho hem concretat bàsicament amb els entremesos del 15 i els petits entremesos, que és el dia 15, i és com el que pensem d'un dels actes, o dos dels actes més centrals de la Festa Major, perquè és l'expressió de tots els elements de cultura popular d'aquí a Cardedeu, és com l'acte més simbòlic. I hem concretat aquí, no volent ser la mar de gosarats, sinó centrant-nos molt bé en fer-ho bé i això que dèiem, de poder-ho reproduir altres anys o en altres esdeveniments. I la intenció és aquesta, doncs reservar un espai molt concret, marcar-lo com a que pugui ser accessible per tal que les persones amb dificultats de mobilitat doncs puguin accedir-hi i puguin marxar-ne quan vulguin, que de vegades en llocs aquests molt massificats és el que costa, doncs això, amb total autonomia i que pugui ser accessible i tant, cada cop més. Però si això és l'inici d'un projecte,
entenem, amb l'objectiu de créixer, en aquest Exacte. Sentit. Exacte. Vull dir, en la mesura que ho puguem solidificar, doncs la intenció és aquesta, que justament doncs, les entitats que també organitzen pel seu propi compte, ja no només amb l'Ajuntament a darrere, doncs també tinguin en compte això en els diferents actes de la Festa Major o fins i tot de durant l'any. No? Tots són punts, vulguis que no simbòlics, però alhora també donen peu a fer plantejar-se això també en molts altres actes en la mesura que és possible. Clar. D'altra banda, durant la Festa Major d'aquest any també s'impulsarà la campanya No és No contra actituds sexistes i homòfobes. D'on surt aquesta iniciativa i si considereu que durant les festes aquests problemes tenen una major presència, per desgràcia? Aviam, la proposta surt de diversos festes majors que hi ha arreu del país, penso en Gràcia, penso en Cerdanyola, per exemple, que ho han treballat bastant. També ho hem vist els darrers temps amb Sant Fermín és a Pamplona, per exemple, no? Que allà és molt bèstia o molt flagrant. La intenció és justament, en un escenari que moltes vegades és o hi aporta molta població juvenil, per exemple, no? I en un sentit més festiu, d'això, doncs que hi acudeix molta gent nocturnament o festivament, pensem que és un escenari molt interessant per justament mostrar aquest missatge que no és de... Doncs, que tot i que es vulgui anar a lligar o es vulgui anar a conèixer gent, s'ha de fer respectuosament. I en tot cas, conèixer doncs, que per exemple, molt més les dones o molt més les persones que poden rebre aquest tipus de rebutjos o de maltractaments psicològics o fins i tot abusos, doncs tinguin clar que això no ha de passar i que en tot cas el missatge és tot al revés, sinó que molta més autonomia per les persones i el poder de decisió de cadascú en qualsevol moment. No? Pensem que és un escenari bo, una, perquè hi ha moltíssima gent jove, l'altra perquè hi ha nocturnitat i l'altra perquè també, òbviament, en ambient festiu doncs, hi ha més consum d'alcohol i de vegades això aboca aquest tipus de situacions no desitjades. Per tant, assenyalar això amb un missatge molt clar que arribi tothom que no volem aquest tipus d'actituds a les festes ni enlloc, doncs és un escenari que ens ha semblat molt interessant i com han fet altres municipis, doncs aquí també ho hem agafat. Molt bé, esperem que nosaltres tinguem unes festes en pau en aquest sentit i que les puguem gaudir de la festa que és el que es tracta. Moltes gràcies, Marta, per venir a donar-nos una miqueta més d'informació d'aquestes festes que arriben. Gràcies. A vosaltres.